Esclar. Tu no ho pots entendre perquè tu i jo som espècies diferents, som ens diferents. No té sentit. I que tu i jo som espècies diferents, som ens diferents. Ja té sentit. I no té sentit. A veure, en què quedem? Que no té cap sentit. Que ens hagin col·locat aquí tots dos junts!